Història de Xixona al balcó, capítol 27. El raïm de taula, com diu una copla popular xixonenca. El raïm de taula ha sigut un dels millors productes de l'agricultura xixonenca. Des de l'edat moderna fins a l'any 1940 va tindre una gran producció, se li van dedicar les millors terres i els llauradors li van dedicar les millors cures. Cal dir que molts xixonencs es van dedicar a la comercialització d'aquest excel·lent producte. La varietat més famosa de Xixona és el raïm de Valencí. Ja deia Augusto Echevarría en l'any 1875, es una uva de grano voluminosa, piel algo fuerte sin ser desagradable al paladar, semilla pequeña y gusto azucarado. Uno d'aquests comercialitzadors del raïm de taula va ser el meu avi Quico Chacó. José Ferrandis en 1901 explicaba molt clarament esta comercialización. Esta uva la dejan en la parra hasta los meses de noviembre y diciembre. En esta época la cogen con cuidado para que no se magulle y la colocan en cajoncitos de madera donde caben de 4 a 6 libras, separando los racimos con algunas hojas de parra. Clavan los cajones y los envían por todo el mundo antes de las fiestas de Navidad, dejando este comercio cantidades considerables al industrioso pueblo de Gijona. Ja saps, un producte meravellós de l'agricultura xixonenca ha sigut el raïm de taula. Jo em quede a casa, queda cada casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.